Què estàs fent? Collons, conto les copes. Ara també et foten els gots? No, però les conto. Què t'has fet al cap? Lleig que m'he fet al cap. He anat al barber, que no hi vas tu. Cony, jo hi vaig perquè em posin guapo. Sembla que hagis d'anar a la mili. Ah, això. T'avorreixes, Hansi? No, és que... Perdó, que ens coneixem. No recordes els amics? Els amics, deus voler dir a les amigues. No et deixis impressionar pel que veus per fora. Tu i jo ens coneixem, hem compartit llit. Collons. Segur que és del Lorito Verde. Et fots massa sol i sombres, llavors no te'n recordes de res. Hòstia, no, un moment, a veure, tinguem-ho clar, jo ja m'he fet gran, si és per reconèixer un fill jo ja no me'n puc fer responsable, i si és per una factura tu m'ho gires pel banc i sí que d'això ja... Collons, seran el Cabo Primero Pérez Burrull! Mi primero? Collons. Però porta talons, no? Hòstia, però... Cabo, sí, el meu primero Pérez Burrull duia botes i pantalons... Ara soc de la coordinadora de gais i lesbianes. Ara porto pancartes, he penjat les botes i tot allò que era militar. Però, aviam, a veure, tu vols que jo em cregui que tu ets el meu Cabo, el meu primero López Burrull? Sí, sóc jo. I com m'ho puc creure? Olla fria. Sí. Una nit molt calorosa. Sí. Baixàvem per aquella baixadeta que anava a espetegar aquella platxeta. A mà dreta un raconet, Sí, una llum de neó. Tu i jo anàvem molt calents. No, ets, açò, prou, sí! No el fotis, en sèrio, sí o no? És veritat, és el meu Cabo primer... Però, escolta, perdona, d'on t'ha sortit aquest ramalasso? Això d'anar fatal pels nervis. Per quins? Pels teus o pels meus? I no és cap ramalasso. Sóc una dona. Hòstia, així tan fet, vull dir que t'has fet una dona. Bé, és una mica més complicat, però sí. Però aviam, però què ha passat aquí? Però si tu eres un soldat que dormia amb el tetme a sota el llit, però si el teu era... Hòstia, com disfrutaves fent el militar, si volies anar a reconquerir Gibraltar i fotre fora els anglesos, però si volies baixar al Sàhara i posar ordre. És que el de Gibraltar encara no ho he superat, eh? No, tranquil·la, i els espanyols tampoc, home, però si tu i jo havíem anat junts de pilindinguis per tot Canàries. Tu i jo havíem compartit borratxeres i fins i tot dona al Club Isabel aquell segunda o no sé com es deia. No, compartir, no tergiversem, compartir és una paraula que... No te'n recordes aquella nit que tu i jo a la allà i et vam fotre aquella d'aquella... No, bueno, ja, un moment, per favor, és que, bueno, aquí hi ha gent que tenim un prestigi i un... Bueno, i tu què fas aquí? Has vingut a una convenció del... Bueno, d'això té... Ai, continues tan barroer i tan bast com sempre. Ai, ets d'aquella classe de mascle que només ens agraden algunes, que estan en perill d'extinció. Bueno, sí, ja, d'acord, sí, ja veig que has agafat tot lo de dona, perquè ja m'estàs dient, però, bueno, tornem al principi. Em vols explicar què fas aquí? He vingut a veure una amiga que vaig conèixer en una convenció de transsexuals a Barcelona, i he recordat que sempre deies que els teus pares tenien un bar aquí, i he vingut a veure si encara hi era. El que no pensava era que em trobaria amb tu, formant part de la decoració. Qui va deixar l'interiorista? Bueno, un moment, un respecte pel naranjito, Naranjito. Tu sempre parlaves de discoteques, de pubs, de relacions públiques, de totes aquestes coses, i t'imaginava dirigint, com a mínim, el Patxà d'Eivissa, amb el lío i totes aquelles coses. El que no m'imaginava era trobar-te aquí, de guàrdia a casa els teus pares. Sí, bueno, bé, aquesta és una història massa llarga d'explicar i que no ve el cas.
Però, ho sento, però si no em consumeixes, jo t'agrairia que marxessis. Ah. Ja ho veig. És dur veure un amic convertit en dona, oi? No, bueno, no. Bé, primer, no érem tan amics i dur no seria la paraula exacta. Per cert, com et fas dir ara? Moratalla. No te'n recordes? La meva mare era d'allà. Ah, clar, sí, perquè dir-te Castellfollit de la Roca, que és d'on era el teu pare, no seria... Castellfollit de la Roca no queda malament. Però no te'n recordes. Tu i jo érem amics, molt amics. Vàrem passar un any plegats en aquella fregata de la Marina Espanyola. En alta mar, no te'n recordes? Junts en una fregata del Marina Espanyol en alta mar. Oi, Tu, com és que no te n'enfotis, que tu prou feina tens a arrossegar la teva vida. Mira si et conec. Això del sol i sombra ve del teu pare, oi? Sí. Va ser ell qui et va ensenyar a preparar-ho. Sí. Si me'n recordo com em feies allà quan... Sí, bueno, és veritat, mira, ens ho vam passar molt bé, va ser un any molt divertit i el passat està, però és que, perdona, però no me'n sé avenir de que t'hagis fet tota una... Em sentia una dona. Val, d'acord, però és que mai no havies dit res. No, és que no ho sabia. Ho sospitava, ho intuïa. Bueno, ho intuïa, d'acord, però tu te'n recordes, però si t'encantava fer el militar i el teu era el Schwarzenegger, el Bruce Willis, el Sylvester Stallone. Sí, però i tu? Tenies aquells somnis independentistes? Els somnis independentistes encara els tinc. I ets independent? Bueno, estamos en ello. Perquè jo sóc una dona, No m'hauries de criticar. Perdona, Moratalla, però si alguna no he fet, crec, és criticar-te. Però tu m'has d'entendre, hòstia, l'última vegada que et vaig veure eres Micabo Pérez Burrull i ara m'has tornat dient que ets una dona. Bueno, ja et veig, de fet ets una dona i això em costa a mi de processar, hòstia, tinc la neurona i això em portarà temps d'assimilar, amb la qual t'haig de demanar, sisplau, que te'n vagis. Hansi, les frustracions són molt dolentes, ja et veig frustrat. A mi? Jo? Sí. Sí, i això va ser precisament el que va fer decidir-me fer-me dona. Bueno, dona, hauríem de veure què tens aquí baix. Vols veure? Mira que tots... Sí. Calla, no, un altre dia, ja, si de cas ja això ho trobaríem. Bé, Hansi, el passat és el passat. I una no pot oblidar. Home, i tant. El passat és el passat, però si torna amb tetes de silicona... Collons, menys mal que ha marxat, tu. Però per què m'ha de passar a mi, això? No. I a sobre va i em deixa una tarja amb el seu número de telèfon. Mare meva, per què m'ha de passar a mi, això? Hosti, però no hi ha més bars, no hi ha més gent pel món. Això, trigaré a assimilar-ho, això. Hòstia, això li passa a qualsevol i s'ho hauria de fer mirar per un psicòleg. Bueno, ves que no... Vaig un moment que haig de descarregar un portaavions a Can Roca. Ui, m'ha afectat això. Oh, et quedes molt a gust, Sí, plourà avui o què?